es diu Cançó d'un doble amor i és un poema que va escriure el Josep Carner a la seva primera etapa. Aquest poema el podem trobar dins del llibre Verger de les Galànies que va escriure el 1911. Josep Carner era un autor noucentista amb una moral conservadora, però com podeu veure quan llegim el poema, l'autor deixa de banda la seva ideologia conservadora i fa una innovació i es centra en altres aspectes que per ell en aquell moment no són tan interessants, són tan importants com per exemple el plaer, la diversió, l'amor, però no l'amor romàntic ni idíl·lic, no, sinó l'amor carnal, l'atracció sexual. L'autor es fixa més en allò superficial i busca una visió hedonista, és a dir, busca el plaer i evita el dolor a través del culte a la dona. Ara, després d'aquesta petita introducció, comencem amb la lectura del poema. Cançó d'un doble amor. L'amiga Blanca m'ha encisat, també la Bruna. Jo sou una mica enamorat de cadascun. Estimo l'una, oh, que atzar. Estimo l'altra, oh, meravella. Bella com l'una no m'apar, fora de l'altra cap donzella. L'amiga Blanca m'ha encisat, també la Bruna. Jo sou una mica enamorat de cadascuna. Bufant l'airet o la claror, estenc els braços per ma via. Va cadascun pel seu cantó. Du cadascun qui jo volia. L'amiga Blanca m'ha encisat, també la Bruna. Jo sou una mica enamorat de cadascuna. I quan ja són a prop de mi, i ja meus dits les agambolen, sota les túniques d'allí hi ha dues vides que tremolen. L'amiga Blanca m'ha encisat, també la Bruna. Jo sou una mica enamorat de cadascuna. El poema bàsicament parla expressa, Josep Carner expressa que ell està enamorat de dues persones a la vegada i que això és possible, i per això trenca amb la seva època. Per una banda parla del culte a la dona, ja que diu que totes dues són perfectes. Per una banda parla de l'amiga Blanca, de l'amiga Bruna, també parla d'una que és una donzella, és a dir, que és verge, i l'altra que és molt vella, és a dir, li atrau físicament. I al començament del poema parla molt com de... Nosaltres, quan la Irene i jo vam llegir el poema, pensàvem que realment se les estimava, o sigui que ella estava enamorat de totes dues. Però en el transcurs del poema i en arribar al final es veuen les veritables intencions, que són mantenir relacions sexuals amb elles, perquè per l'atracció sexual, bàsicament. I bé, això. I hem triat aquest poema perquè ens va cridar moltíssim l'atenció el tema del qual tractava i també perquè és un poema que és fàcil d'entendre i el seu vocabulari també. I pel que respecta a l'activitat no hem pensat cap perquè pensem que no és un tema apropiat per nens d'infantil i primària. I ja està.